aviam. Carla! Messi! De ferro colat. Perquè les paraules, quan s'han mamat d'un pit, ja no són un simple mot, sinó un fet, una carícia, una mirada, un bes. I en lligar-nos la llengua va ser com si ens lliguessin les mans. Però en silenci vam continuar escrivint. Veía a la gente que de aquí, que a Granada, o de otra manera.